15 anys de reconeixement de la tasca que realitzen grans professionals per a garantir el dret a l'educació i a la formació d'homes i dones per als quals l'edat no és cap impediment per a continuar mantenint vives les ganes d'aprendre. M'acompanyen a la taula la il·lustríssima diputada delegada d'Educació de la Diputació de València, la senyora Loreto Segura Fallos, el professor d'Educació Intercultural i Didàctica de la que des d'aleshores ha realitzat una tasca impecable envers la globalització de la formació permanent. El Centre de Recursos i Educació Continuada, CREC, de la Diputació de València, ha fet i fa, amb els seus programes, una defensa i promoció de la formació permanent com un element central en les tasques educatives, socials, culturals, educació professional, la educació i la formació. Per tot això, felicitem i agraïm al CREC de la Diputació de València l'enorme aportació al món de l'ensenyament d'adults. Esperem que aquest reconeixement servisca d'incentiu per a continuar en tan important tasca. Són aquests tipus d'accions amb una aposta política i educativa clara per part de les institucions i amb constància, compromís, dedicació i reivindicació contínua per part dels professionals les que fan possible que aquest projecte hagi assolit les dimensions actuals. En aquesta conferència, jo li deia a la regidora, he fet 500 quilòmetres per seguir, per tant, ara m'escoltareu durant una estoneta. No hi ha canvi sense consciència i no hi ha consciència sense educació. Per això, l'educació jugarà sempre un paper estratègic en els verdaders processos de canvi, perquè és alhora un procés de coneixement, de formació política, de manifestació ètica, de recerca de la bellesa, de capacitació científica i tècnica. Moltes gràcies. Recordin com van produir-se els prolegòmens de tot aquest procés que va iniciar-se pel desig molts anys abans de que la pràctica real a les escoles de persones adultes, els coneixements i les experiències conegudes i apreses i promovent el desenvolupament econòmic i social. El CREC és una feina diària que, com han reconegut, no té fi, perquè continuem recolzant les publicacions de la revista i noves edicions com l'educació, com la praxi política de Francisco Gutiérrez i consolidant el treball de l'Institut Paulo Freire